deixant rastre allà on abans hi havia un paradís. Havia arribat el dia de l'excursió, que cada any, fes sol, pluja, vent o neu, feien amb la família i una colla d'amics. Quan va baixar del cotxe, que havien aparcat al costat d'una ermita, de seguida la va inundar l'aire pur que es respirava en aquell indret. Que bonica que era la natura! Van començar a caminar, cadascú amb la seva motxilla, on duien l'aigua i un parell d'entrepans. El corriol resseguia el curs de la vall i els dirigia cap a un riu d'aigües cristal·lines on podien banyar-se i fer un bon pícnic. A mig camí van parar a esmorzar i quan la Rita va acabar no sabia què fer amb l'embolcall. Va veure que la Laia simplement el deixava caure entre unes herbes i que en Malek l'amagava sota una pedra, així que va fer el mateix. I amb la panxa ben plena van seguir caminant. Que bonics eren els arbres i les flors i els insectes i el cant dels ocells. A la Rita li encantava la tranquil·litat i la puresa d'aquell indret, però feia calor i ja començava a tenir ganes d'arribar. De cop, en Malek va cridar: «Ja hi som! Ja veig l'arbre on ens posem sempre!» La Rita corria per deixar la motxilla i posar-se al banyador, però de sobte el seu pare va cridar des d'un tros més endavant i amb una veu trista: «Ho sento, aquest any no ens podem quedar aquí. Haurem de buscar un altre lloc». La Rita no ho entenia i va dir indignada: «Per què?» «No, jo em vull quedar aquí. A mi m'agrada aquest lloc. És el de sempre». «Segur que t'agrada, Rita?», va dir el seu pare indicant amb el cap que pugés a dalt del turonet que li impedia veure el riu. Es va quedar petrificada. Tot era ple de bosses de plàstic, llaunes, ampolles de vidre trencades, xancletes velles i restes de paper de vàter amb els corresponents regalets. Se li escapaven les llàgrimes. Feia temps que la Rita no se sentia tan trista i amb tanta ràbia. Com podia ser que en un any aquell paradís s'hagués convertit en una mena d'abocador? Indignada i també enfadada amb si mateixa, va seguir a la resta del grup, que ja cercava un nou lloc. Es va prometre que de tornada recolliria l'embolcall de l'esmorzar que havia deixat caure. I també tota la brossa que trobés, almenys fins que la motxilla no fos ben plena.